ser molt conscients que el més important que hi ha en aquesta sala no és la sala, sinó tots els altres. D'acord? Per tant, no hem de dir gaires coses. Nosaltres, de fet, segurament és la millor inauguració que he fet des que soc president de la Fundació Iluro, perquè mai havia sentit tanta gent que no deixés parlar, que és el que ha de passar. La gent ha d'estar contenta en els llocs i no està esperant que li expliquin coses. La Fundació Maresme fa història. Com moltes altres entitats, la Fundació Maresme, tot fent camí, són 50 anys. Ha participat i s'hi participa en la construcció d'aquest país. La Fundació Maresme ha estat un club i esdevé un actor principal per avançar cap a una societat més justa i solidària. Haig de dir que l'experiència va ser molt enriquidora, tant per una part com per l'altra. Només heu de veure una mica la cara dels fotògrafs a les fotos i us hi fixeu, fan més cara satisfacció. La fem nosaltres que els membres de la Fundació, que ens ho vam passar pic per fer aquestes fotos. Me ha interesado mucho, me ha gustado mucho la experiencia, la volvería a repetir si me lo volviesen a pedir y nada más que decir, muchas gracias. Ara parlem molt de jo soc com tu, però parlar fa 50 anys d'inclusió, d'autonomia personal, d'igualtat, era molt complicat. I tinc una de les senyores que va formar part i que sap el que van lluitar per aconseguir tirar endavant aquest projecte. Celebrar tantes dècades, 5 dècades, 50 anys, en una activitat d'aquesta, i a més en un moment com ara, un moment que des del punt de vista dels serveis socials, ens recordava el president, és un moment delicat, denota que s'ha treballat molt i molt bé.